Hola, en aquest tercer capítol dels nostres vídeos informatius sobre instal·lacions en comunitats, seguim contestant les preguntes més freqüents que heu plantejat. No hi ha una connexió directa a cada comptador, sinó que el funcionament és totalment digital. Es fa el baixant del cablejat dels panells fins a l'inversor, de l'inversor cap al comptador generació, que instal·lem, i d'aquí cap a l'escomesa de la vostra comunitat. Els veïns reben l'energia a través del coeficient de repartiment pactat entre ells, a través de la seva factura de la llum. La distribuïdora rep les dades del comptador, el que s'ha consumit i generat amb hores de sol de cada pis, i ho comunica a la comercialitzadora, a cada CUPS aplicant el percentatge corresponent. Per tant, és perfectament possible que cada veí tingui una comercialitzadora diferent, compartint una mateixa instal·lació fotovoltaica i aquests números es compensin a la factura de la llum. Sí, en el cas que la nodes de sol tingui menys consum que la generació fotovoltaica que el pertoqui, aquest sobrant que anomenem excedent serà compensat també a la factura de la llum. Si tens alguna pregunta que vulguis que tractem en el pròxim episodi, deixa-les als comentaris o envia'ns un missatge. Fins aviat.